Les addiccions són malalties cròniques i recidivants. De fet, es caracteritzen per una alteració del que en diem els circuits cerebrals de recompensa. La persona, per tant, el que fa és donar un gran valor al consum de la droga, acaba preferint prendre la droga i, per tant, posa en perill la salut, la família, el treball. És a dir, són malalties que acaben tenint conseqüències físiques, psicològiques i socials.